Acabem d'arribar a la residència de Panchón, aquí a Galícia. Aquesta vegada ens hem donat una habitació molt maca, amb un balconet, amb vistes allà que tenim les Illes Cíes, la Grossa i les Illes Petites, que estan unides per una gran platja, i aquí davant tenim la gran platja de Patos, plena de gent, tot i ser 1 de setembre, hi ha moltíssima gent, i de divertit són aquestes grans onades que fa el ple de surfistes. Aquí hi ha l'aparcament de la residència, aquest cotxe blau és el que hem llogat, el color Cantón. Aquí la gent passejant per la platja, intentant fer surf, revolcant-se amb aquestes onades que tenen una força extraordinària. I tot i que són ja 5:15 de la tarda, la platja està plena de gent. Això és la costa de Galícia, i allà al fons és la ria de Vigo. Entrant a la dreta trobaríem Vigo. Acabem amb les Illes Cíes a treballar. Aquí va.